l'estat espanyol no poden reprendre un diàleg honest si una de les parts patís la repressió de l'altra. Per tant, jo crec que l'amnistia és un pas endavant per recuperar una normalitat que no s'hauria d'haver perdut mai. El delegat del govern a l'Ebre, Albert Salvador, celebra l'acord d'amnistia entre els partits independentistes i Pedro Sánchez. El republicà és un dels ebrencs encausats per l'1 d'octubre, que s'afrontava 13 anys d'inhabilitació. En uns minuts escoltem les seues declaracions, però abans repassem altres qüestions que ocuparan l'edició d'avui, quan és divendres 10 de novembre i quan els explicarem que la plataforma en defensa de l'Ebre avisa que el territori s'ha de preparar per les restriccions d'aigua a Barcelona. La PDE adverteix d'un conflicte territorial. També anirem a Tivissa en el primer dia del tercer Congrés Internacional IBERS, un certamen que reuneix gairebé 200 investigadors d'arreu de l'Estat al voltant de les troballes més destacades dels últims anys. I celebrarem una gran notícia per al món de l'esport ebrenc. El faldut Aleix García, convocat amb la selecció espanyola per disputar els partits davant Xipre i Geòrgia. Abans d'entrar en titulars, notícia que hem conegut aquest divendres. El judici per la presumpta mort de mig miler de gossos en una protectora d'animals de Camarles té nova data, febrer de l'any vinent. L'acusada està imputada per un delicte continuat de maltractament animal i un delicte d'intrusisme professional pel que Fiscalia i Acusació demanen fins a 2 anys i mig de presó. Segons l'acusació, els gossos rebien cops o patien mossos perquè engarjolava els dòcils amb els més agressius. Denuncien que tampoc tenien aigua per beure i que barrejava el menjar ja amb excrements i orins. L'acusació descriu que esterilitzava bèsties sense mesures de salubritat o oferia operacions a estudiants en pràctiques d'altres països. Alguns voluntaris que treballaven a la protectora testifiquen que la van veure asfixiar animals. La imputada és encara titular d'una guarderia canina a l'Ampolla. Obrim l'informatiu amb Albert Salvador, un dels polítics ebrencs encausats per l'1 d'octubre. El republicà ha celebrat l'acord d'amnistia amb el PSOE i ha assegurat que amb aquest pas endavant es recupera una normalitat que mai s'hagués hagut de perdre. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, ha celebrat l'acord per l'amnistia entre els partits independentistes i el PSOE per investir Pedro Sánchez. La llei afecta directament Salvador, un dels polítics ebrencs encausats pel referèndum de l'1 d'octubre. Així, quedaria amnistiada la causa judicial per la qual l'advocacia de l'Estat li demanava 13 anys d'inhabilitació i una multa d'11.000 euros, entre altres, per un delicte de desobediència. En aquell moment, el 2017, Salvador era tinent d'alcalde de l'Ajuntament de la Ràpita. Representa un camí a nivell personal diferent, perquè els que derivats de l'1 d'octubre pues, al final estem patint la repressió de l'Estat, pues, evidentment ens condiciona, de forma personal, però també és evident que dos parts, que, com és Catalunya i l'Estat espanyol, no poden reprendre un diàleg honest si una de les parts patís la repressió de l'altra. Per tant, jo crec que l'amnistia és un pas endavant per recuperar una normalitat que no s'hauria d'haver perdut mai i, evidentment, també satisfet per l'avanç cap a eines i espais per poder avançar en el dret de l'autodeterminació de Catalunya. El també president de la Federació de l'Ebre d'Esquerra ha assegurat que l'acord assolit amb els socialistes permetrà avançar cap a l'autodeterminació i suposa avenços importants per a la ciutadania de Catalunya. Tot i això, Salvador ha insistit que no es pot avançar en la millora de la democràcia si el poder judicial fa política. Salvador va fer aquestes declaracions durant el tret de sortida de la iniciativa Vetllades de la Biosfera, una nova proposta que vol impulsar la marca Reserva de la Biosfera a través de sopars amb productes de proximitat. Sopars amb productes quilòmetre zero, en espais patrimonials d'interès i acompanyats de bona música. Aquests són els ingredients de la nova iniciativa Vetllades de la Biosfera que aquest dijous va oferir la primera de les 4 jornades al Casino d'Amposta. Una 50ena de persones van gaudir de la cuina creativa del rapitenc Albert Guzmán. Entre aquestes, la consellera de la Presidència, Laura Vidagrà. Doncs un dia com avui, on es posaran en valor els olis, els productes doncs, de l'agricultura, de la pesca,
tasca de tot l'àmbit doncs, primari, era important que el govern de la Generalitat hi fóssim. I a més, una marca tan singular com la Reserva de la Biosfera, que és responsable des d'un punt de vista ambiental, social, des d'un punt de vista de respecte patrimonial, de totes aquestes generacions i generacions que han cuidat la terra, que han cuidat la pesca, que han cuidat l'agricultura i que gràcies a ells i a elles, no, totes aquestes generacions, fa que avui podem gaudir de tots aquests productes. En la mateixa línia es va pronunciar el delegat del govern a l'Ebre, Albert Salvador, qui va destacar l'esforç que fa el territori per impulsar la Reserva de la Biosfera a través d'accions com aquesta. Estem fent un esforç important, per una part, per sustentar tota la nostra estratègia de desenvolupament en el vector sostenibilitat, perquè sostenibilitat va lligat a modernitat i els entorns rurals com el nostre pensem que hem de ensenyar-nos en criteris de modernitat i, per tant, la Reserva de la Biosfera sintetitza més que cap altra marca aquests valors que els quals ens volen posicionar com a Terres de l'Ebre. Després de l'estrena en posta, vetllar des de la Biosfera, arribaran les properes setmanes a la fàbrica de xocolates Creu de Tortosa, a Ca Don Joan de Vinebre i al convent de Sant Salvador d'Horta de Sant Joan. El preu del sopar és de 30 euros i la meitat de la recaptació es destinarà a l'ONG Metges Solidaris de Catalunya. Les persones interessades es poden inscriure al portal web del COPATE, un dels impulsors d'aquesta iniciativa, juntament amb els departaments d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural i Cultura. Més temes, el portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, Manolo Tomàs, ha advertit que el territori ha d'estar preparat per respondre davant de la pressió que hi haurà quan comencen les restriccions d'aigua a Barcelona. Segons Tomàs, la gent de les Terres de l'Ebre i les institucions han de ser conscients que la situació serà greu, ja que l'actual sequera és persistent i, a més, també hi ha escassetat. L'escassetat no és una cosa meteorològica, és un problema de gestió. O sigui, és incomprensible, és irracional. És irresponsable que en una situació d'escassetat se segueixin planificant nous regadius, se segueixin planificant el que seria projectes urbanístics o ja siguen de lleure, com seria la Tarragona, com serien d'habitatges, com serien el tema de Barcelona. No? Per tant, és un tema diferent, més important, que a més marcarà els futurs mesos de la gestió o del futur de les Terres de l'Ebre, perquè d'aquí no res començaran restriccions. Quan comencen restriccions, veurem qui ens fa cas a nosaltres dient que la delta s'ha de defensar, que no sé què. Quan comencen restriccions, hi haurà una pressió social molt pareguda a la del 2008. En el 2008 vam fer front, jo penso que amb bastanta dignitat, no? I un conseller va anar a resar i li va sortir bé. El fantasma de la interconnexió de xarxes preocupa el moviment antitransvasament. Tomàs ha remarcat que la PDE s'està preparant per fer front als nous escenaris i que han començat a teixir aliances amb altres moviments socials i grups ecologistes, tant de la Conca de l'Ebre com de la resta del país. I és que la PDE preveu un conflicte territorial. Jo crec que en aquests moments la situació se farà més greu. Hem d'estar preparats, hem d'aixafar de peus en terra i d'entendre que s'hi pot produir un conflicte territorial bastant important en quan comencin les restriccions a la part central de Catalunya. Haurem de fer front. I haurem de fer front en arguments, en propostes i en activitat allà on nosaltres sabem fer-la, que és el carrer i els despatxos. De la mateixa manera, el portaveu de la PDE s'ha mostrat molt crític amb la prova per mobilitzar sediments a la cua de l'embassament de Riba-roja, que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ha començat esta setmana. Tomàs creu que la prova serà ineficaç i que després es dirà que mobilitzar els sediments per salvar el delta és inviable. Moure sediments a la cua de l'embassament, un embassament que a més sempre està ple, perquè la seva funció més important és d'endesa, és privat, és generar llum i sempre està ple. Llavors, hi ha poca força i poca mobilitat d'aigua, per tant, no hi haurà les corrents suficients per arrastrar els sediments cap al tram final del riu. Llavors, sortirà la de sempre. És inviable. I, en realitat, això és una mica una estratègia programada per a fer veure que fan alguna cosa, per a no fer res. Tomàs també s'ha desmarcat de les crítiques del Molde al pacte d'investidura entre el PSOE, Junts i Esquerra, que hauria oblidat el Delta. El portaveu ha recordat que el camí és blindar el riu i el Delta a través de la llei del Pla Hidrològic i que la PDE va ser l'única que va presentar recurs davant del Tribunal Suprem.
I encara sobre la sequera, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre ha finalitzat la presa de mostres per conèixer quina afectació té el tram baix del riu Ebre. Amb les dades que s'analitzaran, el laboratori se'n vol extreure una metodologia per millorar el seguiment de les condicions ambientals del riu quan hi ha sequera. La Universitat de Lleida ha acabat la recollida de mostres per fer un estudi limnològic dels efectes de la sequera i la gestió que s'ha fet de l'aigua al tram final del riu Ebre. Ha estat un encàrrec de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. El tècnic de planificació de la CHEI, responsable de l'estudi, Sergio Zurdo, ha explicat que les mostres s'han agafat en tres punts diferents dels set ponts del riu a les Terres de l'Ebre. Els investigadors analitzaran paràmetres com la temperatura, el pH o l'oxigen dissolt, la matèria orgànica o altres indicadors com els nivells de nitrats. Serían 21 puntos de muestreo en 7 secciones transversales utilizando los puentes de Ribarroja, Ascó, Moradebro, Benifallet, Tortosa, Amposta y del Tebre. Y 3 muestras en cada una de las secciones, una en la margen derecha, otra margen izquierda y otra en el centro del cauce. Ahí se van a analizar parámetros como la temperatura, el oxígeno disuelto, la conductividad, el pH, nutrientes como los nitritos, nitratos, fosfatos, nitrógeno total, amonio y también fitoplancton eucariota y clorofila. Amb les dades que s'analitzaran al laboratori, se'n vol extreure una metodologia per millorar el seguiment de les condicions ambientals del riu quan hi ha sequera. Esos resultados analíticos se van a complementar con la información de las redes de control, tanto automática como manual, de la Confederación Hidrográfica, por ejemplo el SAIC o el SAICA, y se iban a obtener unos valores para obtener la valoración, unos resultados para obtener la valoración del estado limnológico del Bajo Ebro en esta situación de sequía y con la gestión del agua que se ha realizado. Además de esa valoración final, también se pretende realizar una propuesta metodológica para en futuras sequías realizar un seguimiento pues, más exhaustivo. L'estudi ha comptat amb un pressupost de poc més de 18.000 euros. El termini acaba el desembre. Anem cap a Santa Bàrbara perquè l'Ajuntament voldria implantar la recollida porta a porta dels residus per millorar les dades de reciclatge i reduir la factura de les escombraries. Per tant, un pas necessari per poder rebaixar la taxa que paga la ciutadania. L'alcalde Antonio Yes ha avançat que la implantació d'aquest porta a porta serà un dels projectes del mandat i ha recordat que hi ha municipis de les dimensions de Santa Bàrbara que ja han fet el pas. La despesa va incrementant-se. Com no reciclem suficientment bé, doncs l'Agència Catalana de Residus ens penalitza tots els anys per la fracció resta, que és la que va a l'abocador, en el nostre cas, a l'abocador del Mas, allà doncs, soterrem els nostres residus. Claro, quantes més tonelades soterrem, major és la quantitat que hem de pagar. Si recicléssim el 80% en comptes del 50%, que no arribem ara, doncs, clar, pagaríem molt menys, però com no és el cas, hem de buscar altres vies que facin que la gent recicli més. I nosaltres pensem que la via correcta i el futur lo tenim en el porta a porta, perquè això obliga a les persones a triar i cada dia traure la fracció que toca. Però és un camí que s'ha d'explorar i s'ha de veure avantatges, inconvenients, de quina manera s'ha d'implantar. Tenim pobles ja a la ribera d'una mida aproximada a la de Santa Bàrbara que ja ho estan fent, o sigui, no estem parlant de ciència-ficció, és una cosa que ja s'està fent. Santa Bàrbara va ser un dels primers municipis del territori en aprovar les noves ordenances per al 2024. Avui es destaca que han aplicat una pujada moderada dels impostos i taxes municipals després de diversos anys congelant els tributs. I bé, doncs, bueno, com s'ha fet a tot arreu, doncs, hi ha hagut un increment. Nosaltres vam dir que era moderat, un 3% de l'IBI, està per baix del que puja l'IPC, un 12% la recollida d'escombraries, un 12%, en aquell moment pensava que era molt, però veient el que després s'ha anunciat a altres pobles, penso que encara ho podem considerar moderat o inclús baix. També al voltant d'un 3-3,5% els impostos de vehicles i bàsicament això era la petita puja d'impostos que, clar, s'ha d'entendre perquè els salaris pugen, el preu de l'energia puja, els combustibles puja, tot puja. Si tu els impostos els tens sempre congelats, com feia molts anys que a Santa Bàrbara no s'havien tocat, doncs clar, cada any vas perdent capacitat de l'Ajuntament per a poder fer front a tota la despesa que hi ha.
Per tant, tocava fer-ho i és el que s'ha fet. Hoy és també avançat alguns dels detalls del que serà el pressupost municipal per a l'any que ve. L'alcalde Plané ha afirmat que caldrà marcar prioritats i aprofitar les línies d'ajut i les subvencions d'altres administracions, per exemple, per poder acabar la canalització del barranc i una bassa de l'eliminació per evitar inundacions com les del setembre. Hi ha subvencions, per exemple, tenim el PAM de la Diputació, que encara no es cobrís. Per exemple, aquesta obra que comentàvem abans, la novena fase de la canalització del barranquet, ve subvencionada en 85% de la quantitat. Per tant, aquesta obra se podrà executar. Tan pront com tinguessin notícies de l'ACA, de la subvenció per a la bassa de laminació, també la integrarem en el pressupost. L'ACA subvenciona en un 80%, per tant, nosaltres haurem de previndre aquest 20% de diferència. Però són quantitats assumibles que penso que no hi haurà problema. Per la resta del mandat, el govern de Santa Bàrbara s'ha marcat altres objectius, com la construcció d'un casal per a joves i una residència per a la gent gran, la millora de la xarxa d'aigua i també la renovació de tot l'enllumenat públic. I una acció tan quotidiana com comprar al supermercat del poble no ho han pogut fer durant anys els veïns de Rasquera. El tancament de l'única opció comercial va derivar en haver de sortir del poble per a fer la cistella diària o setmanal. Ara, per sort, ha obert un nou supermercat que ha estat acollit amb molta satisfacció i que millora la qualitat de vida dels rasquerans i rasqueranes. Rasquera ja té el primer supermercat obert al municipi. La població compta des de fa uns dies d'aquesta opció comercial que dinamitza el poble i sobretot facilita als veïns fer la compra. L'alcaldessa de Rasquera, Àngels Jombar, ha valorat aquesta obertura com a molt necessària i bàsica per al poble. Estem molt contents de tindre aquest servei al municipi. Vull dir, pensem que és un municipi amb gent bastant envellida, que trasladar-se a la capital de comarca o a Tortosa és un cost afegit al seu dia a dia. És un luxe, la veritat és que sí. Ja el vam tindre obert d'una temporada, però clar, van tancar per jubilació i estem molt contents que per fi algú s'hagi atrevit a tornar a obrir portes. I és que fins ara els veïns i veïnes havien de marxar cap a altres poblacions per fer la compra o demanar, en cas de la gent gran, ajuda als familiars. És per això que han acollit amb satisfacció la nova implantació i la millora que suposa no haver de sortir de Rasquera per anar a comprar. Sí, va molt bé perquè tens molts productes i està obert els 7 dies de la setmana. La gent gran necessita els fills per aportar-los, els fills treballen, no tenen temps i per a mi és perfecte. Sí, per a la gent de major, jo mismo, jo i con silla, està bé. I allí hi ha de tot, han posat de tot, saps el que és tot? Pots anar a comprar i trobaràs de tot. El supermercat de la cadena andalusa Coviran té una superfície de 145 metres i compta més amb tota mena de productes. A més, romandrà obert els 7 dies de la setmana per a donar un servei continu als rasquerans i rasqueranes. En l'àmbit cultural, els expliquem que Tivissa ha donat el tret de sortida al 3er Congrés Internacional Ibers. El certamen és una oportunitat per reunir les aportacions més significatives dins el camp de la recerca arqueològica sobre la protohistòria a l'Ebre. Tivissa acull durant 3 dies el 3er Congrés Internacional Ibers a l'Ebre. El certamen ha de servir per recollir les aportacions més significatives dins el camp de la recerca arqueològica sobre la protohistòria al curs inferior de l'Ebre en els darrers anys, però també per posar les bases que han de guiar la recerca arqueològica al territori en el futur. L'arqueòleg dels Serveis Territorials de Cultura, Rafael Jornet, n'ha explicat els objectius. És a dir, l'oportunitat de reunir totes les institucions de recerca que treballen en el territori, en diferents jaciments, haurà de permetre posar en comú, en primer lloc, les nostres troballes en particular i, d'altra banda, debatre la conveniència o no de mantenir idees preconcebudes, modificar els punts de partida i veure quin rumb i quina direcció ha de guiar la futura recerca en els estudis ibèrics a les Terres de l'Ebre. Especialistes reconeguts realitzaran diferents ponències per conèixer l'abast de les investigacions al territori i aprofundir en els detalls de les intervencions arqueològiques dels seus jaciments principals. Hi participen 150 persones d'arreu de l'Estat. La directora territorial de Cultura, Victòria Almuní, destaca la importància de difondre el coneixement adquirit sobre el món iber.
Sí que és veritat que la recerca és indispensable, però la divulgació i la concreció dels continguts és fonamental. Llavors, se fa a través de les publicacions, però aquests fòrums de debat són també molt importants. El congrés culminarà amb una visita a la ciutat ibèrica del Castellet de Banyoles, que compleix 25 anys d'excavacions continuades. L'alcalde de Tivissa, Joan Sedó, ha destacat que el certamen permet donar visibilitat al ric patrimoni cultural i històric del municipi. Per Tivissa ha sigut una gran oportunitat poder acollir aquest congrés, no? Perquè és una manera també de donar visibilitat al nostre patrimoni cultural i al nostre patrimoni històric. I bueno, poder acollir aquest congrés aquí ens doncs, dona la visibilitat, no? Dins a totes les professionals que es dediquen a aquest camp. Aquest congrés no es convocava des de fa 12 anys, quan va tenir lloc a Alcanyís. Abans dels esports, l'apunt d'agenda per al cap de setmana. Coincidint amb el 85è aniversari del final de la Batalla de l'Ebre, la Fatarella acollirà la segona trobada d'associacions de brigadistes internacionals. Alguns dels escenaris seran el Bosc de la Memòria i la Cota 562, des d'on es realitzaran diferents actes d'homenatge als combatents. I de la Fatarella a Tortosa, perquè Joventuts Musicals clouran el 50è aniversari, mig segle ja, amb un concert d'Anna Brull amb peces de Felipe Drey. Serà a l'Auditori Municipal diumenge i un dels moments més esperats serà la interpretació d'una peça inèdita del compositor tortosí, com dèiem, Felipe Drey. I altres propostes que destaquem són la Diada del Llagostí i les jornades gastronòmiques a la Ràpita. La Diada serà dissabte al pavelló 1 d'octubre, una oportunitat excel·lent per gaudir d'aquest producte emblema de la població marinera. I per última emposta, els amants dels clics tenen una cita amb l'Expo Clic. Comença este mateix divendres i exposarà fins a 16 diorames a la carpa de la zona del pavelló Firal. A banda d'aquests diorames, hi haurà venedors especialitzats, sortejos diaris, concursos, el Busca Clic i un concurs fotogràfic. Recordem als espectadors que podran recuperar totes aquestes activitats a Canal 21 en els propers dies. Comencem el bloc esportiu amb bones notícies. En les últimes hores hem conegut que l'ebrenc Aleix García és un dels convocats de la selecció espanyola de futbol per disputar els partits de la propera setmana davant Xipre i Geòrgia, en els que Espanya, ja classificada per l'Eurocopa del 2024, defensarà el primer lloc del grup A. Aleix García ha entrat a la convocatòria de la selecció espanyola per disputar els partits davant de Xipre i Geòrgia de la fase de classificació per a l'Eurocopa 2024, que es jugaran el 16 i el 19 de novembre. Espanya està classificada per a disputar aquesta competició, però vol mantenir el primer lloc del grup A. L'Ull de Conenc està oferint un rendiment espectacular i és una peça fonamental en el Girona, líder en solitari de la primera divisió. El migcampista, als seus 26 anys, es troba en el millor moment de la seva carrera futbolística. El faldut porta 3 gols en 12 partits i és bàsic en la fase de construcció del joc del conjunt gironí. Destaca en passades bones completades amb un total de 805 en les 12 jornades que es porten disputades. Luis de la Fuente, el seleccionador espanyol, ha inclòs Aleix García en algunes prellistes, però mai l'havia inclòs en una convocatòria. Sense dubte, tot un premi per un Aleix García que ha vist reconeguda d'aquesta manera la seva magnífica trajectòria, no només aquesta temporada, sinó també les anteriors. Abans d'afrontar els partits contra Xipre i Geòrgia, Aleix García i els seus companys del Girona disputaran este dissabte el partit corresponent a la 13a jornada de Lliga, que els portarà a visitar el Rayo Vallecano, on defensaran el liderat del campionat. I cita complicada la del Centre Esports Tortosa aquest cap de setmana, que visitarà el Cornellà B. Allà buscarà una victòria que li permeti escalar posicions a la taula classificatòria. El Centre Esports Tortosa visitarà la complicada pista del Cornellà B, segon classificat amb 14 punts, el diumenge a les 10:30, en la que serà la novena jornada de la tercera catalana. Es tracta d'una confrontació complicada per als tortosins, que són setens amb 7 punts i volen escalar posicions a la taula classificatòria. Magí Marquès és el president del Centre Esports Tortosa. Aquest equip és filial d'un equip de categoria superior i hem pogut observar que habitualment partits de casa aprofita per a baixar jugadors del primer equip. També hem de tenir en compte que és el segon classificat a la nostra lliga i per tant això implica un plus de complicació. Hem de també pensar en que tenim la baixa de Jordi Martorell, un dels capitans i veterà de l'equip, que va patir lesió el dia del Vendrell i que ja vam saber superar la setmana passada a casa presentant un equip molt jove i de garanties.
tenint en compte també que som el tercer millor equip golejador de la categoria i, per altra banda i en contra, tenim que som el tercer màxim golejat. Serà molt important aconseguir equilibrar aquesta balança per a poder aconseguir un resultat positiu. La propera setmana, el Centre d'Esports Tortosa rebrà el Vilanova Blau. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Temps ara per la previsió meteorològica en un dia en què els termòmetres ja han començat a anar a l'alça. Albert, què tal? Hola, què tal, Sílvia? Efectivament, estiuet de Sant Martí, el que tindrem els pròxims dies. Un estiuet també acompanyat d'una mica de vent que ens ha deixat aquests núvols lenticulars. Per exemple, aquestes imatges de Paco Cabanes a l'amunt de la Serra del Montsià. També els veurem avui de Cona en aquestes altres imatges de Manolita Sánchez en un dia que, en general, hem gaudit d'un cel clar i pràcticament sense núvols al conjunt de les Terres de l'Ebre. Veiem aquí més núvols lenticulars, en aquest cas a la zona del massís dels Ports, i pel que fa a les temperatures, avui les mínimes li s'ha costat de baixar, 5,5 a Fredes, en aquest cas 10 a la Pobla de Massaluca, 11 a Roquetes o 12,5 a Sant Jaume d'Enveja, i les màximes que, com comentàvem, ja van pujant i pujaran més durant els pròxims dies, 22 graus a Sant Jaume d'Enveja, 22,5 a Roquetes o 16,5 a la Pobla de Massaluca, alguns registres destacats. Previsió per a les pròximes hores, on ens creuarà una línia frontal que de cara a la nit es podria deixar més núvols i durant la matinada alguna precipitació, ben poca cosa, seria al voltant del massís dels Ports o punts de la Terra Alta. Al llarg de la jornada de demà dissabte el que tindrem serà en general intervals nuvolosos durant tot el dia a les quatre comarques, en unes temperatures les mínimes que es mantindrien entre 11 i 13 graus, les màximes que pujarien respecte a les d'avui podrien arribar a 24 graus en el cas de Tortosa o, per exemple, quedar-se en 22 a Móra d'Ebre. Pel que fa al vent bufaria de mestral, de caràcter fluix amb algun cop moderat en marejol pel matí, per la tarda girant a garbí en àrees de maró. Pel que fa a la jornada de diumenge, parlarem d'ambient més assolellat, això sí, algunes pinzellades de núvols alts i destacarà el vent, un vent que, si bé a la tarda aniria amainant, especialment a la costa del Montsià, es mantindria encara en certa intensitat davant de la costa del Baix Camp i punts de la costa nord del Baix Ebre. Les temperatures per la jornada de diumenge seguirien pujant i arribarien a 25 graus en el cas de Tortosa. I ja la base previsió de cara a l'inici de la setmana que ve, una setmana en ambient assolellat en general, temperatures molt agradables que arribarien a 25 graus per a la jornada de dimarts al municipi d'Ulldecona. Temperatures, per tant, com dèiem, bon cap de setmana i també bon inici de setmana, almenys fins dimecres. Albert, moltes gràcies. Que vagi bé. Bon cap de setmana. Nosaltres avui acabem des del Mas de Barberans, en concret al Museu de la Pauma, que ja ha inaugurat una de les mostres més importants de l'any, Espirals, una exposició que conjuga la tècnica ancestral del Vimet amb peces extremadament contemporànies. Res més, que tinguin un feliç cap de setmana. Espiral és aquella línia corba que es genera en un punt que es va allunyant sense deixar de girar al voltant. També és símbol d'infinit, de canvi constant o de transformació. Una definició que encaixa a la perfecció amb el projecte de Corentin Laval i Karen Gossard, dos cistellers francesos que han portat la tècnica ancestral del Vimet al terreny més contemporani. El seu treball ha arribat al Museu de la Pauma del Mas de Barberans, a través d'una exposició immersiva. Un cop més, passem del local, que és la Pauma, que és molt típica de les Terres de l'Ebre, a les fibres vegetals en general arreu del món. Esta vegada ha tocat França, a França, ha tocat la tècnica del perigot, que és una tècnica tradicional de trenat continu, que a la zona de França se diu este nom, però que a tot el món ja ha documentat aquesta tècnica, no? Llavors, a partir d'aquí, el que es fa és una creació totalment contemporània a partir d'una peça tradicional de la zona est. Tot gira al voltant de l'espiral. Thank you.
aquesta sí que s'aposta molt més un altre cop per no deixar la tradició, sempre és la tradició, però per exposar tota una sèrie de peces extremadament contemporànies i també per donar la visió un cop més de que els museus estan per conservar materials, per conservar tècniques, per ensenyar-les, però que també per mostrar que es pot viure de la cistelleria i es pot viure, podríem dir, amb dignitat, no? Sempre i quan hi hagi un esforç constant per innovar i este és un exemple claríssim. Esta mostra de gran format inclou mandales, engranatges sense fi, escultures i figures voluminoses, peces extraordinàries i complexes que en algunes ocasions poden recordar el fons oceànic amb algues i coralls. La mostra estarà instal·lada durant tot un any, una oportunitat per conèixer també l'activitat del museu que projecta la tradició més arrelada de la falda dels ports, les fibres vegetals, cap al present i futur d'un món cada cop més globalitzat.